Bon dia, estimades i estimats de cinquè de primària. En el vídeo d'aquesta setmana anem a aprendre a cantar i a tocar una cançó popular sud-americana. Es tracta de la cançó La flor de la cantuta, que és popular a països com Bolívia, Perú i Xile. Fa un parell de setmanes, en el vídeo que us tocava, vau aprendre a construir una melodia amb l'escala pentatònica. Doncs bé, La flor de la cantuta és una cançó que està feta sobre l'escala pentatònica i, per tant, no tindrà ni la nota si ni la nota fa. Com ja us vaig explicar en el seu dia, l'escala pentatònica era la utilitzada en les músiques, sobretot asiàtiques, i també dels indis originals d'Amèrica. En aquest cas, La flor de la cantuta és una cançó que pertany al folklore de la zona inca, perquè la cantuta, a més de ser la flor nacional del Perú, és una flor que ells consideren sagrada i, de fet, els antics inques solien llançar-li a l'emperador flors de cantuta quan ell passejava per els carrers. Bé, espero que disfruteu del vídeo i que us aprengueu la cançó per a tocar-la superbé, perquè és superbonica i superagraïda. Com sempre, podeu descarregar la partitura al meu blog. Jo la tinc aquí en la tablet per a que puguem llegir-la. Ja sabeu que si necessiteu posar el nom baix de les notes musicals, podeu fer-ho. I si no recordeu com es fa, podeu consultar el vídeo del pentagrama i les notes musicals que trobareu al meu canal. És una cançó que rítmicament no té cap complicació perquè són totes negres i alguna blanca per a final de frase. Per tant, no farem lectura rítmica, simplement hem de cantar les notes totes seguides i parar dos temps en la nota blanca. Seria Do, re, mi, mi, la, sol, mi, mi. Do, re, mi, mi, la, sol, mi. La, sol, la, do, la, sol, mi, mi. La, sol, la, mi, mi, re, do. És a dir, que la melodia té una pregunta que acaba en el mi i una resposta que acaba en el do. És superfàcil. Baix teniu les lletres que anem a cantar. La lletra, per a cantar-la, simplement cal substituir les notes musicals que hem cantat per cadascuna de les síl·labes. Ja veureu que és molt fàcil. Seria Una flor de la cantuta en el río se cayó, púsose contento el río, su perfume se llevó. Segona lletra. La flauta del pastor en el río se cayó, púsose contento el río, su música se llevó. I així les altres dos lletres més. Bé, vaig a ensenyar-vos com se fa amb la flauta. Per aprendre a tocar-la amb la flauta, ho farem per minifragments. I els anirem repetint fins que ens isquen bé. Primer fragment seria Do, re, mi, mi, la, sol, mi, mi. Segon fragment. És molt similar. Do, re, mi, mi, la, sol, mi. És a dir, tercer fragment. La, sol, la, do, la, sol, mi, mi. El do agut. Recordeu, segon forat i el de darrere tapat. Seria
i últim fragment. La, sol, la, mi, re, do. És a dir... Molt bé, ara ja podem fer fragments més llargs. Anem a fer tota la pregunta i després la repetim. I ara la repetim. I ara tocaria fer la resposta, que seria... I ara vosaltres. Ok, esteu preparats i preparades per a fer-la tots junts? Anem allà. Un, dos, tres i... Devolvió.